Ni els més optimistes confiaven en una assistència tan massiva a la manifestació contra la política educativa del Consell que s'havia convocat per a dissabte. Els carrers de València van viure la protesta amb més participació des de les celebrades el 2003 i el 2004 contra la guerra d'Iraq i els atemptats de l'11 de març. Desenes de milers de persones, més de 100.000 segons l'organització, 42.000 segons la Policia Nacional, demanaren la dimissió del conseller d'Educació Alejandro Fondemora. Els ciutadans desitjaven manifestar la seva oposició a la decisió del govern d'impartir educació per a la ciutadania en anglès. També mostraren el seu rebuig al que consideren un procés de privatització de l'educació i ho feren de forma massiva i festiva. Portaren pancartes, es disfressaren i recorregueren els principals carrers del centre de la ciutat, el carrer de Xàtiva, el carrer de Colom o el carrer de la Pau. ¡Ay, pobrecita mía! La manifestació l'encapçalaren els representants de la Plataforma per l'Ensenyament Públic que després de mesos de treball i organització de protestes i tancaments als centres, dissabte no podien amagar la seva alegria per l'èxit aconseguit. Sobretot quan la capçalera de la manifestació arribava ja al final, a la plaça de la Mare de Déu, i la cua de la protesta encara no havia eixit de la plaça de Sant Agustí. Encara estem ara mateix en la plaça de la Reina i encara no ha eixit gent de Sant Agustí. Vull dir que superades les xifres que teníem clares, vull dir, estem molt contents perquè almenys la gent ha entès per què estem avui al carrer i evidentment la defensa de l'escola pública ara ha entès al carrer, per tant, gràcies. Gràcies a tots i totes per estar així. Li demanem al senyor president de la Generalitat que ens tingui en compte, que ens escolte, perquè avui som molts més de persones que estem aquí demanant-li per favor una entrevista i que ens escolte. Els 10 punts de la plataforma que signifiquen el futur, no a soles del sistema educatiu, sinó el futur de l'economia, de la cohesió social, de la solidaritat i d'uns serveis públics que han de ser realment uns serveis essencials, ben coberts i que donen qualitat de vida per als ciutadans i ciutadanes. Avui hem aconseguit que una gran mobilització en la qual nos diuen que érem uns poques radicals i jo crec que avui donarem una lliçó a la Generalitat Valenciana perquè així està la immensa majoria de la comunitat educativa. Esperem que a partir de la manifestació el govern del Partit Popular canvie de política educativa i accepten un procés negociador en diverses qüestions. Retire l'ordre d'educació per a la ciutadania. L'ordre pretenia que la assignatura no s'impartira, pretenia atentar contra la llibertat de càtedra, contra l'autonomia dels centres. O la retira o no anem a entrar en componentes de ningun tipus. L'assistència dels representants polítics també va ser nombrosa. Acudiren tots els de l'oposició, el PSPB, Esquerra Unida, Esquerra Republicana, el Bloc i Iniciativa del Poble Valencià. Tots destacaren que el Consell ha d'escoltar els ciutadans. Hoy se ha evidenciado el ridículo al que el presidente Camps ha sometido a la sociedad valenciana. Miles y miles de valencianos han tenido que salir a la calle en un ridículo nacional por su tozudez y su insistencia en impedir que se enseñe la Constitución española, la Declaración de Derechos Humanos, las normas de convivencia, de libertad y de convivencia en nuestras escuelas a los niños y a las niñas de esta comunidad. En segundo lugar, por su negativa a hablar, a dialogar. Los problemas no se aplazan, sino que se resuelven. Esta manifestació cívica de protesta s'ha d'estendre a altres serveis públics bàsics que estan en una situació de fallida, com són la sanitat o els serveis socials, la llei de la dependència. Ja estem farts de que ens enganyen, de que ens manipulen a través de Canal 9. Esta rebel·lió pacífica s'ha de traslladar a altres àmbits perquè no pot ser aguantar més les polítiques del PP. Que ahir en el Palau de la Generalitat que tenim darrere s'ha d'escoltar la veu del poble, s'ha d'escoltar la veu de la comunitat educativa i volem un sistema públic educatiu de qualitat, laic i amb els mitjans que els nostres fills i filles se mereixen. Volem que els diners vagin a les coses necessàries, volem que es treballi per la felicitat de tots els dies i, evidentment, portar els nostres fills a una escola digna és un dels objectius que tenim com a ciutadans en la vida. La manifestació va concloure a la plaça de la Mare de Déu. Allí els representants de la Plataforma per l'Ensenyament Públic van llegir un manifest.
La protesta acabà ja de nit i amb molt de fred, però també amb molta alegria per la certesa que s'havia viscut una jornada que des d'ara serà una referència. Aquesta educació condemna la divisió. Amb aquesta educació condemna la divisió.